Doncs ens trobem en ple passeig, 42a edició del concurs d'arròs de la cassola, que cada any organitza el grup Pavi Moltó. M'acompanya l'alma mater del grup, que és el Jaume Pruna. Què tal, Jaume? Jaume Pruna s'ha anat fent gran, però el Jaume Pruna està al peu del canó. I resistiré fins al final perquè aquesta calella m'admira de conviure, de fer coses, i estic en deute, sempre em sento en deute amb aquesta ciutat que m'acull. Per tant, estic aquí amb una cama postissa i amb el bastonet ja, però fent feina, fent feina. Us confessaré un secret, em deia Jaume Pruna, aquesta és la millor paella que es fa a tot el poble. Jo crec que sí, perquè es fa amb il·lusió, es fa amb una quantitat de material de qualitat i es fa amb un xef de cuina que ens porta una directiva fenomenal, sap en el moment que s'ha de posar més quantitat d'aigua, sap en el moment que s'ha de treure foc, i això és importantíssim a l'hora de la veritat, a l'hora de que la paella s'ha d'anar aixugant, ha d'anar descansant sense que s'aferri, i això és el que està aconseguint en Paco cada any, surt una paella meravellosa. La prova és de que des de les 9 del matí que ja passava gent per aquí i preguntava a veure a quina hora començàvem a despatxar la paella. Això vol dir que ja hi ha gent que ja vol venir a dinar. Parlem de Francesc Montasell, que just el tenim aquí darrere. Com ho tenim, això, avui? Bé, molt bé, molt bé, sí. Per quants feu arròs? Ah, no ho sé, 450, 500, unes 500 persones, més o menys, que el cobrem. I això de fer un arròs per tanta gent, com es cuina, això? Perquè no és el mateix fer arròs per 4 que fer arròs per 400. Com més coses hi posem, més bo queda. Això no té gaire secrets, però mai s'ha de saber fer, s'ha de saber fer. I quin és el secret? El secret, pots fer un bon sofregit, coure la, torrar la carn molt bé, veus, aquí ho teniu, com se va durant, que es torni bé la costella, el pollastre, tota la carn, llavors un bon sofregit de ceba, tomàquet, i el peix també, aquí posem bastant de peix, i tot, queda bo, per força. Carn i peix, molt bé, Francesc, doncs escolta'm, que sigui un èxit. Gràcies, fins un altre. Molt bé. Estem molt contents de la col·laboració del Paco, molt. Bueno, ara el que farem serà passant a l'altre cantó, sí, que hi ha concurs. Sí, a veure els concursants. Jaume? Vinga, som-hi. I ara estem en el set del concurs. Quants concursants aquest any, bueno, Jaume? Els concursants són 20. El que passa és que ha quedat una vacant, som 19. Però molt bé, Molt bé. És important això, perquè sembla que la gent està una mica decebuda de tot en general. No sé si és que estem passant un mal... Bueno, sabem tots que estem passant un mal moment, però bueno, això s'ha aguantat molt bé, la gent ho fa amb molta il·lusió, perquè es necessiten nassos per posar-se aquí al sol una hora i mitja. Sí, perquè fa molta calor avui, Quatre persones, però a més té l'avantatge, diríem, de que això va a un centre de Fàtima, que ja ens l'esperen. Aleshores, aquesta il·lusió de que quan es porten les cassoles en allà, les iaies aplaudeixen. A veure, tothom queda boc i vedat en allà d'il·lusió i de ganes de provar aquest arròs i de que els hi facis aquest detall de portar-los-hi en allà. Doncs això encén l'ànim, i també si els hi fas entendre a la gent, doncs la gent també ho fa amb més il·lusió, ja que es tracta de portar-ho a un centre on ho disfrutaran de veritat. I això doncs permet que cada any es vagi fent aquest concurs, i en fi, la participació ja es veu, el que poder aquest any ho hem fet una mica més ajustat i la gent està més una sobre l'altra, però bueno, és igual, a l'hora de la veritat les paelles van sortint, les cassoles ja s'estan fent el xup-xup. Tenen molt bona pinta. Sí. Permeti'm, Jaume. Hola. Hola, bon dia. D'on ve vostè? De Calella. De Calella. Sí. A veure, expliqui'm quin és el secret de la seva arròs. No, jo l'he posat tot junt, tot. Tot de golp, després l'arròs, després l'aigua, sal i res més. Molt bé. Bon dia. Hola. Hola. Com es diu vostè? Rosario. Rosario. Quin és el secret del seu arròs? Ningú. Teniu bona mà. Ens deia aquell senyor que ell ho tira tot junt. Vostè ho fa... independentment. Pas a pas? Sí. M'agrada més. Per almenys a casa surt bé. Vostè s'apunta cada any a aquest concurs? Sí. Sí, ja porto 10 anys.
Doncs veieu, aquest és l'ambient que es viu aquí en aquesta 42a edició d'aquest concurs d'arròs de la cassola que promou el grup Avi Moltó. I aquest és l'ambient, com podeu veure, en aquest dia matí calorós, fa molta calor avui a Calella.